Avui us explico aquest conte de la nena que va aturar el trànsit. En una gran ciutat hi havia una nena muntant en la seva bicicleta i va aturar el trànsit i un policia veritat que va tocar el xiulat a la nena que va aturar el trànsit muntant en la seva bicicleta i un bus va frenar a rondinar que arribava tard. Del policia veritat que li havia tocat el xiulat a la nena que va aturar el trànsit muntant en la seva bicicleta. Un taxista va cridar "Ah!" al bus, al policia i a la nena i al taxista. Una moto va tocar el clàxon amb l'autobús i la nena i el policia de veritat que li havia tocat el xiulat a la nena que va parar el trànsit muntant en la seva bicicleta. Una ambulància va engegar la sirena. Un helicòpter va sobrevolar enfurit. Llavors, un home gran va observar un curiós enrenou provocat per aquella nena que va decidir creuar el carrer. A poc, molt poc a poc. I contat, i aquest conte ja s'ha fos. D'aquí un gos, d'aquí un gat. Ens veiem. Bé.